Hola. Què estan fent aquí? Estem celebrant el Passebre Vivent amb els nens de P2, P3, P4 i P5, el Parvulari de Sant Marc. I és una festa per les famílies, pels nens i per qui vulgui venir a celebrar-ho. Doncs avui hem aprofitat l'ocasió del Passebre Vivent per fer un Passebre Vivent solidari en benefici de la Marató de TV3. Llavors totes les famílies que ho desitgin doncs faran donacions doncs perquè, per contribuir a la sensibilització i investigació contra el càncer. Ara estan al tren els pares amb alguns altres nens, bueno, els familiars. Anem cap a dalt. Hola! Això què és? Mira, les floretes de les floristes. Aquí tenim a la Paris i a la Carlota. Molt bé. Miquel García Salvador. I tu? Pedro Tallés a fer a mi. I què feu aquí? Pintar la pintura. Pintar la pintura. I és divertit? Hola, com et dius? Àlex. I què feu aquí? Fem pa. Feu pa. I pastissos també? Hola, com et dius? En Reus. És divertit? Sí. I què feu aquí? El Passebre Vivent. Molt bé. Com us dieu? Paula. Laia. I què feu aquí? Formes. I bueno, representen tot el que és l'escena de Nadal. Es fan dos torns, perquè a veure si aquí en un espai tan reduït hi cabem tots, i jo penso que als pares els agrada molt, els nens estan molt contents. Estan mirant per poder sortir ara mateix i anar caminant detrás de tots els nens. I doncs hem proporcionat informació, documentació que ens ha facilitat la Marató a les famílies doncs perquè sàpiguen exactament en què consisteix la Marató del 2012, d'acord? I creiem que és una bona causa i un bon moment, ja que ens juntem tots, doncs, tota l'escola, les famílies, els alumnes, el professorat, doncs, per contribuir tots i estar units en aquesta causa que tristament doncs, ens afecta a tots indirecta o directament. Fins aquí el Passebre Vivent de l'Escola Sant Marc en col·laboració amb la Marató. Hola, com et dius? Ivan. Què veneu aquí? A menar fruites. I verdures? Sí, clar. Perquè som ananàs. T'estimo.